Érem joves, hi havia moltes mancances, com tothom sap, als anys 60, però també era un ressorgir de la vida, no? Va ser una època de canvi en què havia una ànsia de llibertat i de desenvolupament de l'individu. L'activitat de Barcelona en aquella època era bestial, bestial. Que allà era continu, quan no feia un còctel de benvinguda amb un cantant, la casa Belter. Quan no era la casa Zafiro, quan no era Vergara, hi havia un moviment impressionant. El franquisme doncs, no li encaixava. Hi ha l'episodi, doncs, i quan ell era secretari d'Estat de Joan XXIII, hi va haver la petició del papa Joan XXIII perquè no s'afusellés a Grimau. I amb la censura era un sistema imperant. Hi havia censura en tots els mitjans, en premsa, en ràdio, en televisió. Jo, quan tocava amb el Latin Combo, doncs, hasta les cançons que eren instrumentals havien de passar la censura. La televisió aquí es va començar a veure, si no recordo malament, als finals dels 50, quan la ràdio tenia una legió de seguidors. Podies que era un home que estava sempre al servei de... Correcte. Josep Maria Andreu i Forns, per servir-la. Joan Maria Andreu és una mica el pare d'aquest sector de la cançó. Hem d'aprofitar aquesta oportunitat. A Roma hi treballa un català. La banda musical ja la tenim. Que cantés en català i que ho cantés una intèrpret estrangera va ser per mi un gol increïble. He tingut moltes hores amb ell passejant-lo per Barcelona, com he fet amb tots els artistes, perquè el meu orgull és ensenyar la millor capital del món.